Hola, què tal? Benvinguts un dia més al Pren Nota, a l'espai d'aquesta casa que us fa una selecció d'activitats del món de l'oci i de la cultura que podeu fer durant els propers dies. Comencem avui amb un parell de xerrades. La primera és aquest dilluns i es fa a la Biblioteca de la Bòbila. Es tracta de Lorca i la casa de Bernarda Alba i va a càrrec del professor de Llengua i Literatura Espanyola Antonio Machín Romero. Ens aproparà la vida i l'obra de Federico García Lorca, una xerrada que inaugura més l'exposició Mis imágenes y simbología en la casa de Bernarda Alba, de Yolanda Martínez, que es fa al Centre Cultural de la Bòbila el mateix dilluns.